Bueno, a nivell d'Ajuntament, el primer, el fet de que l'entitat més important des del punt de vista de la representació de la ciutat estigui al costat i donant suport a professors, mestres i directors de centres, jo crec que és transcendent i és important. Dos, fer difusió de lo que està passant perquè tota la societat de Sabadell sàpiga que estem davant d'aquest nou atac i que pugui saber com afrontarem com a societat aquest atac per defensar la llengua.